Més de 14 milions de ciutadans ucraïnesos s'han vist obligats a fugir de casa seva. D'aquests, la meitat busca refugi fora del país. Amb aquesta xifra, Ucraïna esdevé el primer país al món amb més refugiats per davant de Síria, Veneçuela i l'Afganistan. Segons dades de la Generalitat, a dia d'avui hi ha 21.438 persones ucraïneses que han arribat a Catalunya fugint d'aquesta guerra, de les quals prop del 23% són menors d'edat. A més, el 85% d'aquestes persones acollides es troben fora del programa estatal de refugi. Des que va esclatar la guerra, al febrer de l'any passat, el pic màxim d'aquesta acollida a Catalunya es va produir al mes d'agost, amb 22.616 refugiats, i des d'aquell mes la tendència ha anat decreixent. Arran d'aquest conflicte, la comunitat ucraïnesa ha esdevingut la més nombrosa a Catalunya amb la condició de refugiat temporal, si comparem amb la resta de nacionalitats.